Hola, sóc el Moodle del programa d'Educació Intercultural i sóc la casa on molts professionals de l'educació social que treballen als centres penitenciaris catalans han aportat coneixements i entusiasme per crear una eina útil i pràctica. Estic format per 8 blocs temàtics on trobareu moltes activitats interactives per treballar i aprofundir sobre els temes següents: tècniques de grup, drets humans, ciutadania, prejudicis i estereotips, gènere, etnocentrisme, diversitat cultural, mites, religions i creences, i un bloc inicial de recursos web sobre imatges i sons. Cada bloc s'introdueix de la següent manera: conèixer llegint, conèixer mirant i conèixer escoltant. Aquesta estructura permet iniciar el tema sobre el qual aprofundirem amb les activitats i també començar a treballar desenvolupant més sentit, que no únicament l'oïda. Us explicaré la història dels meus orígens. El 2002 neix el programa Marc per a la convivència en la diversitat als centres penitenciaris, fet en paper i conegut com el programa de diversitat. Aquest programa va ser impulsat des del Servei de Rehabilitació i va integrar educadors socials de tots els centres penitenciaris d'arreu del territori català. L'any 2006, amb la generalització de l'ús de les TIC, les tecnologies de la informació i la comunicació a l'educació social, va néixer el programa Compartim i la comunitat de pràctiques d'educadors i educadores socials. A partir de llavors, els educadors socials van crear una comunitat de treball virtual per elaborar continguts i programes educatius a través de la pràctica diària per compartir-los gràcies a les TIC. Aquest treball col·laboratiu i de la revisió de l'antic programa Marc per a la convivència en la diversitat als centres penitenciaris va néixer l'any 2009 el programa d'educació intercultural, que va ser validat per la Direcció General i presentat a les jornades d'educadors i educadores socials d'aquell mateix any. I com que els meus constructors i constructores s'han adaptat molt bé a treballar en línia, es van engrescar i al maig del 2010 van començar a construir-me. La versió 2.0 acabava de néixer. El meu primer any de vida vaig créixer molt ràpid i fins i tot em van posar a les ciberaules de Quatre Camins i Figueres, on vaig fer les meves primeres passes amb molt d'èxit. A mitjans de 2011, però, vaig estar reposant. Els meus constructors i constructores estaven lluitant contra la retallada de drets laborals que el govern aplicava als treballadors públics. Els treballadors de justícia sortien al carrer per protestar contra el canvi de paradigma de l'estat del benestar i els serveis socials. Protestes sense repercussió i èxit. I la nova situació els va portar a la reducció de sou i jornada laboral del 15% a molts professionals de justícia des de l'abril de 2012. Però tot i estar retallats de sou i horari, els educadors i les educadores van decidir continuar en la meva construcció. Ara, passats 3 anys, ja us puc explicar la meva història. Sóc el Moodle del programa d'educació intercultural i estic a punt per treballar i compartir coneixements d'educació intercultural, alhora que treballem alfabetització digital amb tots els usuaris que em vulgueu conèixer. No em tingueu por, perquè sóc molt senzill i segur que us faig la feina una mica més engrescadora i diferent que en els temps que corren. Bona falta ens fa.